Bon dia, Alicia. Bon dia. Volia fer-te unes quantes preguntes. Bé, Per exemple, què ha suposat per a tu la presidència del col·legi personal i professionalment? que és una pregunta un poc difícil, però bueno, la primera i la més òbvia que ha suposat, i per ser realista, ha suposat molta feina per a mi, personal i professionalment, no? Perquè és de veres que agafar la responsabilitat de representar a una professió a la nostra comunitat, lògicament és una feinada. Però també diré que personalment el que m'ha portat és una visió global de la professió. Vull dir, jo tenia una visió de la meva visió professional a la meva tasca, a la meva feina, i treballant per les biblioteques o pels arxius, però des de la meva perspectiva individual, de treballar en una empresa, i ara crec que tinc una visió global de tota la professió i amb una comprensió també de les realitats, no?, que n'hi ha a la comunitat. Professionalment, jo crec que professionalment també ha significat un reconeixement, no? He tingut molta més visibilitat de la que havia tingut en el treball, conec a moltíssima més gent, i jo crec que és també una oportunitat, no?, de treballar i que et coneguen com treballes en altres àmbits que habitualment no faries, no? Molt bé. I què consideres que ha aportat el col·legi? Què t'ha aportat a tu el col·legi? I tu què has aportat al col·legi? Què m'ha portat a mi el col·legi? El col·legi m'ha portat a mi, jo crec que la primera, amics i companys. Vull dir, ha sigut, per a mi, quasi el més important és que ara puc dir, no?, que tinc uns companys i uns amics, no?, que han esdevingut, començaven sent col·legues o companys i ara són amics, no? I això és una de les coses més importants per a mi que m'ha portat el col·legi. També m'ha portat visió crítica i capacitat estratègica, no pensar en gran, intentar pensar en gran, encara que érem o som un col·legi menut, no? Però també m'ha portat això, tindre la capacitat de tirar endavant encara que som un col·legi menut. Què he aportat jo? Pues espero haver aportat moltes coses, la veritat. Jo he posat totes les meves ganes, tota la meva feina, tota la meva il·lusió, i jo crec que sí que he aportat també aquesta visió, no? No tant de no som un col·lectiu menut, no hem de ser endogàmics en nosaltres mateixos, sinó obrir, i perquè crec que també és una qüestió del meu caràcter, obrir i agafar la mà de qualsevol que estiga al voltant o que estiga relacionant-se amb nosaltres, no quedar-nos en nosaltres mateixos, sinó eixir fora. Jo crec que això també és una de les aportacions. Molt bé. I què li diries a una persona col·legiada per animar-la a acostar-se al col·legi i a col·laborar com a part de la Junta? Que no tinguin por. Que no tinguin por, que tots tenim molta feina en les nostres cases, tots tenim família, tots tenim vida privada, tots tenim moltes coses, però que això és només una part també professional i molt interessant, no? Que quan fas el balanç, no? Està clar que per a posar en un lloc has de llevar d'un altre, això és obvi, però jo crec que els resultats després sí que paguen la pena, no? Perquè és ara jo mateixa tinc la sensació de que el col·legi, des que jo vaig començar a ser la presidenta fins ara, hem crescut molt en activitats, en col·laboracions, en pressupost, vull dir, en moltíssimes coses hem crescut. Per tant, sí, jo sempre dic que he tingut dos fills a la vegada, el meu fill i el col·legi, no? Que no era fill natural, però era... I jo crec que ha sigut molt interessant. Per tant, no tingueu por, no penseu que no podreu arribar, no penseu que no podeu aportar res, perquè tots podem aportar. Per tant, només alceu la mà
i digueu, jo puc fer això, i això ja és important. La Junta de Govern és una responsabilitat, és clar que és una responsabilitat, però és també el camí per a fer coses, per a tot això que la gent diguem, és que això s'hauria de fer, és que s'hauria de fer... No s'ha de fer, ho hem de fer. Aquesta és la visió que jo tinc. Pues res, Alicia, moltes gràcies i continuem amb l'entrevista. Moltes gràcies.